plantegem ara una exposició sobre el foc. El foc actualment és un dels grans perills, la gran amenaça, però que ha estat un element de convivència. De fet, el foc ens ha acompanyat durant tota la història de la humanitat i ens ha definit com a espècie. Títol aquest jugadís de Juguem a jugar amb foc, el que busca és reconnectar-nos amb aquesta infància on els paisatges estaven en equilibri, no cremaven, i hem passat aquests 30-40 anys de desconnexió rural, i a través del museu creiem que pot ser una palanca perfecta per reconnectar amb tota aquesta història del nostre país, reconnectar amb aquest món rural. Vam veure que compartíem clarament una visió sobre la necessitat de retornar a una gestió més sostenible i més equilibrada entre l'home i el territori, no? Entre la cultura i la natura. I quan parlem de transformar la societat, estem parlant de com la cultura dona resposta als grans reptes que ens preocupen actualment, i un d'ells és el canvi climàtic i tots els reptes que hi venen associats.